efectivament, jo crec que ha sigut aquestes coses que hi ha una la serendipity que es diu, una sintonia de fons, que a volta per una qüestió casual doncs sura. Jo no crec que aquesta connexió fins i tot m'ha fet pensar, i ara quan abans escoltava també el Pedro Nueno, d'un antic llibre que hi havia, el meu pare tenia un petit despatxet que no s'hi podia entrar perquè era com llocs privats, i allà hi havia un llibre que era Cuando China despierte. Això, clar, era l'any 70 també, no? 70. Aleshores era una espècie de cosa, brindis al sol, i ara francament, no? Jo, quan cada dia escoltem notícies sobre la Xina, penses realment, era veritat, o sigui, ha despertat, no? I l'impacte no ha sigut menor. No? I pensava, i això també, que d'alguna manera hi ha un altre despertar que ens toca de fer, que és quan les organitzacions despertin, i jo crec que despertaran, quan de debò compartim, o sigui, quan de debò compartim. No? En aquest sentit, jo crec que la connexió amb el programa, que sóc l'últim en arribar, i per tant demano disculpes a tots els que porteu aquí temps treballant, però va per aquí. No? I abans explicava aquella anècdota negativa d'Arthur Andersen, però o sigui, quan totes les persones, no, que formen part d'una organització, no, doncs siguin capaces de coincidir i aportar el millor, realment despertarem. Despertarem com ha despertat Xina i ha canviat completament el panorama. Bé, d'alguna manera s'ha anat parlant també que dintre del procés de compartir doncs hi ha tecnologies, però que al capdavall al final són les persones les que determinen, i suposo que aquest és el sentit de la meva intervenció aquí. No? El títol era com gestionar col·laboradors per augmentar la intel·ligència col·lectiva, i curiosament hem de parlar d'intel·ligència i en canvi doncs jo ho porto a la incompetència, no? El poder de la col·laboració entre incompetents, és com un subtítol que crec que encaixa. Per què? Si hem de parlar d'intel·ligència, ara parlem d'incompetència. En el fons, el principi socràtic de que jo solo sé que no sé nada, vull dir, quan ets conscient de que no saps, pots començar a aprendre. Però jo pensava específicament, a nivell de tot el programa i fins i tot a nivell de país, que quan parlem d'intel·ligència, i és una de les males vies, jo crec, de la situació que vivim, la gent diu, bueno, doncs anem a fora. O sigui, dona per suposat que dintre, doncs a fora estan els bons actors, els bons professors, els bons esportistes, els bons científics, no? Tenim aquesta tendència, la intel·ligència està fora i la incompetència està dintre. I bé, això no només no enriqueix el país, sinó que crec que en el fons és contradictori en si mateix, perquè d'algun lloc són. I per tant, el que vull fer és aquest gir. No? O sigui, d'acord, mirem a dintre i el que veiem, quan les persones les veiem de prop, doncs veiem incompetència, que és el que cada dia patim. No? Bé, però d'això, o sigui, d'això hem de partir, per arribar a aquesta intel·ligència que suposadament volem buscar fora, però que la podem trobar dintre. I volia recordar una anècdota que em va passar això en un hotel Calderón, no lluny d'aquí. No? Vaig dirigir tot un 2 dies d'una empresa de publicitat que havien fet tota una reflexió estratègica, etc. Era una empresa de publicitat que s'havia basat bastant en la cultura de que l'anunci en paper. Llavors vam fer treballant aquí, etc. I al final va fer la posada final, on cada grup anava dient realment quina havia sigut la seva reflexió i quina havia sigut fins i tot la cosa pràctica que fruit d'aquella reflexió estratègica s'havia deduït. No? I bé, doncs un dels grups presenta i diu, bé, el que necessitem és contractar un titulat de comunicació audiovisual. Ja que abans havíem fet paper, doncs volíem passar a la part d'imatge, que era molt més gruixuda. I me'n recordo tota la vida, ja va ser fa uns quants anys, doncs que un dels grups, dels altres grups, que no estaven en aquell moment presentant les seves conclusions, va aixecar la mà una noia jove, prima, tímida, i va dir, jo soc titulada de comunicació audiovisual. No? O sigui que estaven buscant fora el que tenim dintre, no? I aquest és una mica el missatge de la sessió i de la meva proposta. No? O sigui, mirem que potser aquests incompetents que som nosaltres, si ens ho tornem a mirar, resulta que tenim dintre els titulats, la gent creativa, la gent que és capaç de fer coses de forma col·laborativa. En aquest sentit, jo abans
deia la Núria que havia pres la llibertat de, i també el Jesús, de passar-los aquí en aquesta espècie de galeria bastant caòtica de personatges. També sóc jo. O sigui, de fet, home, doncs, la idea és que això d'incompetents, que sembla que és com una cosa agressiva i negativa, doncs, en el fons pot ser tot el contrari. I no és la meva proposta, tot el contrari, no? És molt optimista, amb la idea aquella de con estos bueyes hay que arar, no? Una bella frase castellana, que a mi també em feia pensar una campanya que s'ha fet l'Ajuntament, no fa massa, que es deia el barri hi ha de tot, no se'n recordeu? No? El barri hi ha de tot, doncs bueno, el barri hi ha de tot, o sigui, aquesta urbanització en aquest país, en aquesta, hi ha de tot, de totes les competències que vulguem. En aquest sentit, bueno, us animo a pujar-vos la foto en aquest concepte d'incompetents, també pel famós tema de la motxilla que ha sortit tant avui. No? Si al final tu pots reflexionar sobre les millores o t'emportes una part d'aquesta millora tu mateix, no? La teva motxilla, que per tant és directament aplicable, o totes les reflexions sobre les coses que cal millorar doncs serviran per quedar-nos com estem, potser més enfadats i tot. No? Bé, per tant, el missatge de la meva proposta, que també correspon amb aquest llibre que el Jesús ha esmentat, són aquests tres blocs. I primer hem de reconèixer aquesta incompetència, que formem part d'aquesta incompetència, i a més amb una doble lectura, que té aquest D, aquest D català o espanyol, diguem, que desconcerta els anglesos, que és molt ambigu, no? Es diu gestión de incompetentes, bueno, qui és l'incompetent? A vegades algunes persones m'han dit, he comprat el llibre però el tinc al despatx de cap per avall, perquè la gestió d'incompetent és pensar, ostres, quin concepte té de nosaltres el jefe, o potser, que no sé què és pitjor, ell mateix es considera un incompetent. La gestió d'incompetent és perquè al final passa això, o sigui, al final no només veiem la incompetència fora, sinó que a última instància hem de veure la incompetència dintre d'un mateix, perquè serà la palanca, llavors aquest gestió d'incompetent és tant el gestionat com el propi gestionador, com la pròpia gestió. Reconèixer la incompetència, després diagnosticar la incompetència i finalment eines de gestió de persones, no? Que són unes eines, ja veureu, si són antigues i si són modernes i tenen molt a veure. La meva proposta és que cal ensenyar, o sigui, per manar persones i per dirigir, per col·laborar amb persones cal introduir la ment d'ensenyament, cal corregir, cal agrair, cal perdonar. Són conceptes de gestió de persones que no els he vist sovint en els cursos o no els he vist en absolut, ni a les escoles de negocis, etc. Doncs anem amb aquests tres missatges. El primer missatge, reconèixer la incompetència. Per això us faig un petit qüestionari d'una pregunta. El vostre entorn organitzatiu, quin percentatge d'incompetents us envolta? Si féssim un 360, perquè esteu al mig, mireu a dalt, al costat, a baix. Feu no sé quantes persones us envolten en aquest... Doncs podeu arribar a un número, doncs jo, no sé, doncs, la meitat. Doncs, això, quan la gent sent gestió d'incompetents, pensa, no? Mira dalt, mira, alguns he vist que miren el sogre, que miren, miren coses molt properes, el jefe, normalment, sovint. Ok, teniu el número? Sí? Doncs anem a veure la llegenda. Si el número que us ha sortit és entre un 10 o un 20%, podeu considerar que estem en el que es diu la incompetència de creuer, que seria com això l'atur natural, que és aquell atur que no pots evitar, l'atur friccional, que per anar funcionant doncs hi ha una incompetència del 10 al 20%. Potser no, potser ja hem vist percentatges més alts i ja us heu donat números, el 50, 80, incompetència intensa o incompetència greu, que és aquella sensació que a vegades un té de no haver tingut sort en el repartiment. Durant molts anys vaig estar fent cursos a directors d'oficina i d'oficina bancària, normalment, i tenia gràcia perquè això, ens deien, ostres, analitzàvem la seva gent i no, he tingut sort, no? Però llavors dic, bueno, seran el grup de la setmana que ve, seran els que s'han quedat els bons, no? Però no, tampoc, no? I de fet, ja es proposava, perquè no cadascú, ja que tothom sembla que prefereix el pati i l'empleat del veí, doncs bueno, cadascú s'han deslliuri d'un i després recuperi dintre d'aquest pool comú. Això s'han incompetència ja amb una mica de mala sort. I arribem a la incompetència crítica, la incompetència superior del 80%, que a mi sempre fa pensar en aquell famós acudit, no? D'aquella persona que va amb cotxe, oi, escoltant les notícies, i aleshores diu, bueno,
donen l'advertiment, que l'autopista no sé què, on anava ell, doncs hi ha un cotxe en direcció contrària. Aleshores aquesta persona mira, diu, com un cotxe? Tots van en direcció contrària, no? És aquesta situació, a vegades tothom és incompetent menys un mateix. I potser, clar, que això és el truco d'aquest diagnòstic. Si us fixeu, fins aquí no hem fet parlar de la incompetència dels altres, sinó que en funció de com veieu els altres, m'interessa a vosaltres mateixos, no? Que sou els que són ara en qüestió i són els que podeu d'alguna manera dinamitzar i canviar la situació. Per últim, ens hem deixat un altre, intencionadament, que de fet és negre, és la més negra, la més veu negra, la seva marrón, doncs, que és la pitjor de totes. O sigui, curiosament, si algú ha dit, no, jo al meu entorn és que tothom és boníssim, no? Jo no tinc problemes amb ningú, tot això rutlla, no? Bé, doncs curiosament aquesta és la pitjor de les incompetències, no? És el que en deien els clàssics, la incompetència o la ignorància crassa o supina. Per què és una ignorància supina o crassa o invencible, deien? Perquè clar, aquella persona que no sap que no sap, no? Doncs aquella persona es quedarà, aquella ignorància fins que no li canviïs. L'única manera de superar aquesta incompetència crassa és passar i reconèixer una part, no? I sovint es donen, aleshores, la gent passa del negre al vermell amb una facilitat, els extrems d'alguna manera es toca, no? Bé, doncs ja tenim diagnosticat que potser som incompetents a l'hora de gestionar les persones i el nostre entorn, i per tant podem passar al segon punt. O sigui, potser hi ha això, i no és poc, i potser la crisi ens ha ajudat a això, la crisi ens ha ajudat que la sensació, i la crisi en bona part ha sigut això, una suposició d'ultracompetència, que després en l'últim minut més un doncs s'ha descobert que tot era potser més incompetent del que pensàvem. Però encara hem fet poc. O sigui, crec que a vegades, i en el camp de l'àrea més de gestió de persones, habilitats, recursos humans, d'alguna manera s'aplica molt poca ciència. I tot i que efectivament no podem aplicar una ciència molt exacta, que digui 3-27, però sí, en canvi, pot haver sistemes i pot haver procediments que ens ajudin a acotar una mica la qüestió. Com aquesta persona que pensa que és incompetent o que té incompetència al voltant, com tendim a judicar? Doncs amb coses com aquesta, perrito malo. O sigui, bé, això se sent, o sigui, a vegades en reunions d'avaluació de col·laboradors, d'empreses molt sèries i procediments molt seriosos i no sé què, sents, aquest col·laborador és dolent. Jo em recordo quan vaig entrar a aquella empresa, que ara he esmentat, però mort el perro s'acabó la ràbia, que us deia, jo vaig entrar com un càrrec mitjà i aleshores un moment em van presentar les dues persones que col·laborarien amb mi, consultors sèniors, dels quals jo seria el seu jefe, i abans de conèixer-les ja em va dir el soci, diu, presento això, el noi i la noia, no? Eren dos, noi i noia. Diu, el bo és el noi. Esclar, i la noia era la dolenta. Aleshores jo vaig estar allà 3 anys i tota l'estona preguntant-me i descobrint que ni el noi era tan bo ni la noia al revés tenia. Però això se sent, o sigui, clar, si una cosa està dolenta com un aliment, o sigui, si menges una fruita i està dolenta, la llences i n'agafes una altra, no? O sigui, en els passadissos de les nostres organitzacions sentim aquestes frases, dolent, bo, per tant, fora, dintre. Ja sabeu que això podria ser més específic de reclama el gos. De fet, ja està anunciada la pròxima temporada, que pensava que l'havien de deixar de fer, jo soc un gran fan del Dr. House, perquè del punt de vista mèdic, té altres problemes d'equip, però ell és el gran diagnosticador, o sigui, té una ment que davant de tota una munió de xifres, dades que no responen als patrons i porten als casos que no són evidents, doncs efectivament sap trobar la raó, i un cop s'ha trobat, 5 minuts abans que acabi la sèrie, doncs es troba la solució, llavors en un minut se soluciona, no? Però abans estan fent remeis que no acaben de solucionar. Aquesta és una història al final de la tercera temporada que a mi és de les històries fortes. Arrel d'això, el doctor Foreman, que és aquest d'aquí, doncs, va decidir abandonar el doctor House. Ja estava començant a prendre decisions i havia anat creixent
jo es presenta una noia amb els típics símptomes, no? Doncs temblors, febres, no sé què, i llavors li apliquen els típics Descartes, el lupus, Kawasaki, no sé quantos, van intentant diverses coses, finalment res no serveix, i decideixen que segurament deu tenir un càncer linfàtic en algun lloc ocult, i decideixen aplicar-li una cosa que es diu la total radiation, o sigui, la radiació completa, bé, per trobar-li aquest càncer on estigui i acabar amb ell, no? L'únic problema és que, clar, que com sempre passa amb aquest tipus de tractaments, doncs pot afectar lo bo i lo dolent també, no? Però bueno, clar, en situació crítica ja, no? Total que li fan la radiació completa, i en aquell moment, simultàniament com apareix a la sèrie, hi ha una investigació a la casa, de l'afectada, i aleshores, bueno, entren per allà i miren i troben efectivament un focus d'un bacteri del qual dedueixen que és efectivament la base de la seva malaltia, no? Que això que se'ls havia introduït amb els sostenidors per aquí darrere, no sé què i tal, i total, que al final el doctor Foreman, ja un cop canvien el diagnòstic, doncs té el dubtós honor de comunicar-li a la pacient dues coses, no? La notícia bona és que ja saben que té, que té una infecció bacteriana produïda per aquesta cosa i que s'havia produït així, i la notícia dolenta és que es morirà, que es morirà en poques hores, no? I perquè, clar, el tractament que s'havia fet per al suposat càncer, doncs l'havia matxacat les defenses que en una situació normal l'haguessin permès fer front amb aquesta infecció, no? I jo crec que a nivell d'organitzacions, de petits grups de treball i més enllà, ens passa sovint això, o sigui, el diagnòstic, no tenim calma al diagnòstic, no hi ha un autèntic diagnòstic, s'apliquen, o sigui, els grans problemes greus són de persones, com ha arribat aquesta persona fins aquí? Doncs que se li ha intentat fer 14 coses i no només no l'han curat, i la malaltia per tant ha anat a fons, sinó que possiblement, en aquest cas, clarament el mal ha sigut, o sigui, el remei ha sigut pitjor que la malaltia. I trobem a les organitzacions persones descartades, persones que marxen, no? Que després resulta que en un altre lloc doncs, triomfen i dius aquí ha passat alguna cosa seriosa. Un dels problemes que ens evita diagnosticar és que gestionem persones sota el paradigma romàntic. Tot és qüestió, en aquest treball et sents bé, t'agrada, et realitza, totes aquelles preguntes subjectives que podríem representar així, no? Tu necessites passió, posar més passió al treball, no? I l'altra gallina diu, home, però si el meu treball és avorridíssim. Diu, bueno, fes-lo, doncs, una passió avorridíssima, no? I es veu que és com un... I, no? L'endemà seguim igual, no? Per tant, hauríem de ser no tan romàntics. Clar, què ens porta això? Que el protagonista de tots els temes de recursos humans és la motivació. La motivació. Aleshores, una es pregunta, això, doncs, efectivament, si estàs motivat, no? Clar, amb la greu perill, que dic, doncs no, bueno, i és clar, si tot segueix igual, i ara m'ho pregunto, i ara sé que no ho estic, doncs l'endemà realment estic pitjor que estava. I clar, pot haver sistemes de motivar, i si això de motivar no funciona, doncs clar, què haurem d'anar pensant, no? És un sistema binomial, intento motivar-lo a través d'incentius positius, negatius, etc. I si no, doncs ja haurem d'anar pensant que no val, o no quiere, o no vol, o no pot, i per tant, clar, és un sistema molt... De fet, molts diuen la combinatòria, quan es planteja petites situacions de persones a l'organització, diuen jo el motivaria, però amb l'amenaça de que si no sé què ja l'acabaria fotent fora. Bueno, quin problema té això? Doncs té un problema que ens liquidem a la major part de la gent. Amb el temps és difícil que no estiguis un període desmotivat i és difícil que no se't demostri que tens incapacitat. La meva proposta és una mica anar més enllà de la competència i introduir nous elements del voler, de la mera satisfacció. Per exemple, aquesta, a mi m'agrada molt, hi ha totes unes transparències de motivació i pujar la negativa irònica o cínica de contrari, no? Incompetència. No? Diu, quan tu realment penses que pots compensar la falta d'habilitat doblant els esforços, no hi ha límit del que pots arribar a fer. I moltes vegades, o sigui, tenim persones mal situades, sense competència, etcètera, que no els hem desenvolupat aquestes habilitats i en canvi li volem posar només una mica més d'ànims i poca cosa més. A mi això sempre em fa recordar la paraula motivació, jo la vaig aprendre de gran, però els meus fills n'han après de petits i de vegades, no, et diuen, papà, ets un moti,
que és el pitjor, perquè un moti és una persona que està fora de situació, però que està alegre, feliç, no? I papà, ets un moti. No? Doncs aquest és un moti treballant, una persona que no en sap, però posa tantes ganes que efectivament... Una altra situació, i a més molt en el context de les narratives que hem vist, em feia gràcia aquest, una espècie d'acudit que vaig llegir fa anys, exercici de motivació, que les persones estan a la presó, i aleshores llegeix l'horòscopo com a exercici de motivació i li diu, dice que tendría que ver a más gente, salir y llevar una vida menos apartada. Clar, què aconsegueix aquest exercici de comunicació, de motivació a seques? No? Doncs que, bueno, segueix estant, però ara a més és conscient de les conseqüències que pot tenir. Per tant, aquest tipus de problemes, i a vegades tenim persones que estan en una autèntica presó organitzativa, doncs clar, no tenen solució amb el model habitual. Per tant, la proposta és passar dels dos diagnòstics habituals a 10 diagnòstics, que n'hi ha forces més, però bueno, almenys l'avenç és molt, molt notable. Davant el qual existeix doncs, la persona que no en sap, que veiem el que enganxava claus, clar, si la persona que no sap enganxar claus, què se l'ha de fer? Doncs se l'ha d'ensenyar l'habilitat d'ensenyar claus, no? Aleshores canviarà la situació. O la persona que realment està en un entorn sense recursos, que era el cas de la presó, doncs aquella persona el que necessita és gestionar-li recursos. Aleshores, és un algoritme on l'esquema que hem vist abans està al final de tot, o sigui, però hi ha, per arribar fins aquí, si el dir realment no vol o realment és un incapaç, abans hem hagut de descartar tot un conjunt de problemàtiques, que és una persona que no sap què l'han explicat, per tant l'hauríem d'explicar bé, que no sap fer allò o no sap concretar, o realment no té incentius per fer-ho, etc. Amb la qual dona 10 diagnòstics dels quals es corresponen amb 10 maneres de solucionar-los. La qüestió és que si amb l'esquema anterior doncs, la gent amb un, dos o tres anys es vol treure de sobre, moltes vegades no ho pot, el 80% de la gent, la meva proposta, i més o menys el que vaig veient, és que això no hauria d'arribar al 15%. Per tant, no sé, potser sí, que hi ha un 15% de persones que realment estan mal ubicades i s'ha de reubicar-los, però imagineu-vos la quantitat de talent, de coneixement i d'experiència que podríem retenir si tinguéssim una visió més ampla del diagnòstic de les persones, no? En aquest cas, doncs fins que no surti d'aquest context, o sigui, fins que no tingui possibilitats, recursos de conèixer gent, sortir i haver una vida menys apretada, que és la feina també de la persona seva responsable, no aconseguirem que se solucioni. Per tant, el tractament era el tercer punt, o sigui, som conscients de la incompetència, el segon punt era diagnosticar-lo i finalment queda el tractament. Sobre el tractament, ja en la meva proposta en el llibre apareixen una analítica d'algunes d'aquestes eines de tractament. Jo diria que hi ha molta feina per endavant, perquè ara doncs, hem de no només motivar, sinó advertir, explicar, entrenar, aconseguir recursos, tenim molta feina. Per això a mi m'agrada resumir-ho amb un mail que vaig rebre. Diu, hola, Gabri, diu, la teva... vaig enviar-li algun paper de totes aquestes idees. Diu, últimament, m'explica la seva reflexió a partir del meu mail, últimament em trobo bastant cansada de la meva gent. Diu, tinc la sensació de que estoy arreando y arreando. És una persona, és un català fincat a Mèxic, una catalana, i no acaben de fer les coses bé. Especialment amb un d'ells pensava en raonar-hi i donar-li un plaç d'ultimàtum d'un mes. Però llegint la teva invitació he tornat a assabentar-me que tots som incompetents i de què d'ensenyar i ensenyar i ensenyar i explicar i exigir i tenir paciència. I aquí ve el millor. A més, aquell mateix dia vaig presentar-li un tema al meu jefe i a ell no li va agradar com ho presentava jo i em va indicar una altra manera de presentar-ho molt més bona que la meva. Vaig pensar que potser ell, en aquell moment, també estava pensant que jo era un incompetent i que s'havia de tenir paciència i la va tenir. En fi, segueixo la meva gent amb més paciència i més perspectiva. No? Bueno, doncs aquest és la proposta, us anem malament de temps. Sí, 5 minuts potser dona, perquè volia d'alguna manera, de fet també intentant buscar recursos i en el llibre hi ha 25 pel·lícules on, tot i que la gent treballa poc a les pel·lícules, però hi ha algunes que sí que treballen, i buscar com petits contextos, no, de compartir coneixement que realment es donen afortunadament i que és qüestió d'aprofitar-lo. I n'hi ha un en una pel·lícula que segurament la majoria heu vist, que és Ratatouille, que és una pel·lícula per nens molt divertida, però també per grans. No?
I apareix aquí doncs un procés de transmissió de coneixement i jo crec que parla per si mateixa i amb això pràcticament acabem. ¿Qué estás haciendo? Cortando verduras. ¿No quieres que las corte? ¡No! ¡Desperdicias energía y tiempo! ¿Crees que juegas a las cocinitas? ¿Como mamá y sus atenes? Pero mamá nunca tuvo que enfrentarse a la hora punta de la cena. Cuando llueven las comandas y cada plato es diferente. Y cada uno tiene un tiempo de preparación. Pero todos deben llegar a la mesa del cliente calientes y perfectos. Cada segundo cuenta y no puedes jugar a las mamás. ¿Qué es que sé? Mantén limpio tu puesto. El agua apunta. Los puestos sucios atrasan, los platos se demoran, las comandas se amontonan. ¡Desastre! Te lo diré con mucha suavidad. Mantén limpio tu puesto o ¡yo te mato! ¡Oh! ¡Tienes las mangas llenas de manchas! Mantén los brazos pegados al cuerpo, así. Colócate en esta posición. Los cocineros se mueven rápido. Utensilios afilados, brazos recogidos. Las mangas estarán limpias si evitarás los cortes. Marca del chef, delantal sucio, mangas limpias. Conozco el estilo de Justo. En todos los platos de Justo siempre hay algo inesperado. Ya te enseñaré. Me sé todas las recetas. Hacer siempre algo inesperado. No, sigue la receta siempre. Pero si has dicho... No. Ser sorprendente era su labor. Nuestro trabajo es seguir la receta siempre. ¿Cómo se distingue un buen pan sin probarlo? Ni por el olor, ni el aspecto. Por el sonido, la corteza. Escucha. Oh, una sinfonía de crujidos. Solo los mejores panes suenan así. Las mejores materias primas son para el primero que las elige. Y solo hay dos formas de ser el primero. Cultivarlas o sobornar al hortelano. Bonjour. Voilà, el mejor restaurante es el que elige. Dicen que la alta cocina es una pijería y todos los chefs unos estirados. Y no es cierto, ese es Lalo. Se escapó de casa a los 12 años. Lo contrataron en un circo como acróbata y después lo despidieron por tontear con la hija del maestro de ceremonias. Horst estuvo en Girona. ¿Por qué? Nadie lo sabe. Cambia la historia cada vez que se le pregunta. Robé una empresa importante. Atraqué un banco de Francia con un bolígrafo como arma. Abrí un agujero en la capa de ozono sobre Aviñón. Espachurré a un hombre con este pulgar. No juegues a las cartas con Pompidou. Está vetado en Las Vegas y en Monte Carlo. Lajus vendía armas a la resistencia. ¿A qué resistencia? No lo quieres decir. Por lo visto nunca ganaron. ¿Ya lo ves? Somos artistas. Piratas. Somos más que cocineros. ¿Somos? Oui. ¿Ya eres de los nuestros, oui? Oui. Y gracias por todos tus consejos sobre cocina. Gracias a ti. ¿Por qué? Por aceptarlos. Bueno, realment és tota una escola, jo crec. Tota una escola, primer, de procediments. És curiós que ella li explica, per exemple, com tallar de manera que el propi procediment sigui a l'hora més àgil, amb menys errors, no? Evita una de les fases quan baixa el... O sigui, hi ha coses pràctiques, els ensenya a observar, li ensenya a negociar, i a més amb aquesta idea de fet el Gusteau, que és el difunt, un guru de la cuina, el seu lema era aquest, tothom pot cuinar, i per això aquells personatges que ningú donaria per ells un duro, doncs al final han sigut recuperats i amb l'entrenament adequat. I després també és interessant l'actitud i les virtuts que el procés d'aprenentatge genera per part del mestre, per part de l'aprenent, i una actitud d'humilitat que permet que aquell acte sigui útil, etc. I a més, com sabeu, hi ha una rata, o sigui, només s'ensenya fins i tot una rata, acaba sabent cuinar, que també està seguint les explicacions. No? Bé, doncs aquest és una mica l'esperit i res. De fet, el capítol es diu així, si per això ho vull mantenir, és d'haver nascido a ser un directivo agradecido, agrair és una feina. Nosaltres ho hem vist amb les narratives digitals, o sigui, deia el cine, quan te'n vas, estàs 10 minuts, la persona que va portar les flors, el que ens va deixar doncs, un barret per no sé què, i en canvi a la feina tenim aquesta idea de només assignar-la amb un i no agrair, no? I efectivament, o sigui, cada acte, aquest acte, cada text, cada no sé què, recull un munt, no?, de persones que han col·laborat i que han fet possible doncs, aquella producció. No? Molt bé, doncs res.